Des que va començar aquesta crisi només semblava aliè a aquest daltabaix econòmic al sector del luxe, que està vinculat amb productes cars que estan només a l'abast d'algunes de les butxaques més privilegiades. Però el que està passant ara al Passeig de Gràcia de Barcelona és també el reflex d'una realitat que cada vegada s'està estenent més arreu. Potser els productes de luxe continuen tenint bona sortida, això és veritat, i els números ho avalen, però els locals cars en els carrers més comercials ja no són l'aposta segura que eren, com a mínim en el curt termini. Per això hi ha marques que estan marxant i proliferen cartells com els 11 que hi ha ara mateix al Passeig de Gràcia anunciant que aquells locals es venen o es lloguen. Passeig de Gràcia, un dels carrers més famosos amb més glamour i potencial econòmic de la ciutat. I sí, a Passeig de Gràcia pots trobar de tot, pots trobar tèxtil tot el que vulguis, joies, pots trobar de tot, absolutament de tot. I think it is very elegant and luxurious here. Here for to shopping some coffee and some bags. Que el Passeig de Gràcia té això, té una marea humana de totes les parts del món on coincideixen aquí i el fet de poder estar aquí, clar, per nosaltres és un món que se'ns obre, literalment. A Barcelona la gent ve una mica a viure, a disfrutar, a veure coses diferents i tot el que és el comerç va al voltant de tot això. Chanel, Armani, Yves Saint Laurent, Louis Vuitton... Per poc que poden, les grans marques internacionals volen ser-hi. És una qüestió d'imatge. Les grans firmes necessiten ubicar-se on se'ls pugui veure i on se'ls pugui reconèixer. Llavors, el lloc perfecte és Passeig de Gràcia. Encara que no tinguin beneficis? Encara que d'entrada no tindran beneficis. Estic convençut que moltes de les firmes que s'instal·len els primers anys és difícil que tinguin beneficis. El Passeig de Gràcia és important suport també per la gent local d'aquí, que és el nostre negoci més important i ens ajuda a estar més en contacte amb tothom, amb tots els nostres clients. Així abans, com possiblement podíem obrir una miqueta més la zona comercial, ara no. Llavors s'ha regrupat moltíssim, tenim Passeig de Gràcia, que és una demanda per un determinat sector, Portal de l'Àngel per un altre, Portal de l'Àngel no se't posarà luxe, només buscarà Passeig de Gràcia. Passeig de Gràcia és, juntament amb Portal de l'Àngel, un dels carrers amb els lloguers més cars de tot Barcelona. Els preus oscil·len entre els 190 i els 240 euros al metre quadrat. Per exemple, un local de 100 metres quadrats pot arribar a costar 24.000 euros o fins i tot més. Passeig de Gràcia està una mica, diguem, fora del que és la crisi més dura, no?, que està patint la resta del país. Sí que potser els preus han pujat una mica massa, i per tant ara hi ha operadors una mica reacis a entrar per aquesta pujada de preus. Es mantenen. Sí que igual s'han regularitzat una mica amb tendència a la baixa una mica, però que es mantenen. Els números ens diuen que el preu s'encareix una mica quan tires cap a plaça Catalunya. Parlem més de flux de persones que passen i això també encareix el preu. El Passeig de Gràcia no és una excepció a la crisi. Algunes marques exclusives han deixat pas a rètols com aquest, impensables fa pocs anys. Vinc a comprar molt al Passeig de Gràcia, però veig que el Passeig de Gràcia està fent una baixada cap a malament. Botigues que s'instal·len, però que naturalment i moltes estan tancades, i després veig que realment estan ben buides, si no fos pels tipus una mica d'estrangers. Lògicament els preus són elevats, i hi ha qui triomfa i hi ha qui no triomfa tant, i per tant deixa lloc a qui vol provar-ho. Les empreses han de mesurar, el responsable d'expansió tenen que tenir molt clar la inversió en un punt de venda, i més a Passeig de Gràcia. Ara, les transaccions de lloguer, venda i traspàs no són immediates. A les grans firmes els costa prendre decisions econòmiques importants i les marques internacionals dubten davant la realitat econòmica espanyola a l'hora de fer grans inversions. Si surt una renta adequada és que no es triga res en llogar. El problema és quan surt una renta una mica més alta, que llavors requereix un procés de negociació de l'operador que entra amb les propietats fins que arriben a aquest punt. S'estan portant entre 6 i 8 mesos de negociació per fer una bona negociació i incorporar una nova firma a Passeig de Gràcia. I abans, quin era? Possiblement menys. No es veia un cartell on tu veies
busquem o canviem de retailer a aquesta ubicació del Passeig de Gràcia. A tot el Passeig de Gràcia hi ha 140 locals comercials i d'aquests, 9 tenen la persiana baixada, bé sigui perquè busquen llogater o perquè estan a punt d'obrir. Ara mateix la situació fa que ralentessin les negociacions. Tenim dos exemples molt clars. Un és el cas d'Abercrombie, que tenia previst obrir a Passeig de Gràcia amb Gran Via, una botiga aproximadament de 2.000 metres, que el projecte ara està parat. I un altre exemple molt clar és el que estem aquí davant ara mateix, que és la botiga d'Esprit, que va ser una de les operacions més importants que es va portar a terme al territori nacional i que ara mateix està en fase de búsqueda d'un altre retailer que el pugui substituir en aquest punt tan important de Passeig de Gràcia. La crisi ha afectat a tothom, però totes les botigues que tenen la possibilitat de vendre a turisme s'han vist menys afectades, perquè lògicament el turisme ha crescut molt. L'any 2011 Barcelona va batre rècords de turistes. El sector no està passant el millor moment, el que passa és que sí que és cert que les empreses de luxe estan fent estratègies per intentar aconseguir el seu client, que en aquest cas en Passeig de Gràcia, amb un alt percent són estrangers. Parlem de turisme xinès i parlem de turisme rus. La crisi sí que hi és també en el luxe, encara que mundialment es ven molt més luxe. I per contrapartida, llavors, quan venen els turistes, doncs notem més l'eufòria d'altres mercats que no, a lo millor a Europa, que està una mica més en moments d'estabilització. Rabat és una joieria de luxe catalana, va obrir el primer local al Passeig de Gràcia el 2004. Ara ja tenen 2 botigues en aquest mateix carrer. El 75% dels seus clients són catalans i la resta turistes. Russos i xinesos venen molts i cada vegada més. Els russos són cada cop més que inclús s'estableixen aquí, venen a viure o venen diverses vegades, van venint cada any i els agrada molt. Xinesos són més de que potser venen a visitar Europa i passen per 3 o 4 ciutats o potser Espanya. S'ha notat aquesta crisi a nivell de vendes? A nivell de valor sí, a nivell de vendes és veritat que hem anat amunt nosaltres una miqueta. Gràcies a aquests canvis, tant de tipus de producte com de tipus de client, etc. Vosaltres aquí esteu de lloguer, en aquesta botiga? Sí. Igual que l'altra, també és de lloguer? Exacte. Nosaltres intentem trobar lloguer que, evidentment, amb un propietari que tinguem una confiança, etc. I sempre parlem de llargues durades, de 20-25 anys, per poder estar tranquils i poder fer la nostra feina, que al final és la joieria. El futur de Rabat està aquí, en aquest xamfrà? El futur de Rabat, aquest ja n'ha anat, evidentment. Tenim altres coses pensades, tothom té il·lusions, etc., però estem molt còmodes i no pensem deixar cap dels 2 espais. Jaimes és una llibreria especialitzada en literatura francesa que fa més de 70 anys que sobreviu als canvis. Jo crec que ha estat una anada i vinguda al principi, quan es va inaugurar, doncs, hi havia moltes grans marques, després van tancar les marques, es van obrir bancs, ara han tornat a tancar els bancs i estan tornant a obrir marques. Nosaltres, dintre de tot això, sempre hem estat molt atípics perquè és com que no s'entén, la gent no entén què fem aquí, no? Clar, el nostre lloguer ens permet de continuar aquí, cosa que el dia que ens posin el preu de mercat, malauradament, doncs estem buscant ja altres espais on poder continuar i desenvolupar la nostra tasca. Aquest dia arribarà el 2014 i Jaimes haurà d'abandonar el Passeig de Gràcia. Com ells, moltes firmes també marxaran en breu d'aquesta avinguda. De fet, n'hi ha diverses que a dia d'avui estan en ple traspàs, però ho fan discretament, mantenint les portes obertes fins que arribi el relleu. L'inversor que compra Passeig de Gràcia actualment, si surt un local, són gent d'aquí que té interès en comprar Passeig de Gràcia, que és un valor segur. Em sap una mica de greu perquè el Passeig de Gràcia, clar, és un lloc tan emblemàtic que comencis a trobar botigues que es poden trobar a qualsevol part del món és una llàstima.